Mira, yo lo que pasa. ¡Mira lo que pasa! ¡Mira lo que pasa! ¡Vergoña! ¡Vergoña! ¡Pido la ambulancia! Para ver ambulancia, ¿eh? Sí. Ahora ya vienen, ¿eh? Ahora vienen. No se pueden ir para... Mira, que aquí ya se han montado. Ja collirem. Un fill de puta. No collireu alguna cosa? Ja, ja. Què fan aquests animals quan entren al barri? Eh? Ora, home. Però pensa o què? Això són els seus violents, no? Això són els seus violents. Un pobre home de 60 i pico d'anys, 67 anys que té. Eh? La majoria, tots els cremes. Sí, això és el que fem.